Així va sonar la primera cançó del concert amb Lluís Gavaldà sobre l'escenari. I així va acabar el seu concert en solitari. Però hi ha una notícia molt bona, i és que tot i acabar-se el concert de Lluís Gavaldà, comença el concert de Lluís Gavaldà amb l'única persona d'aquest escenari que sap tocar l'instrument. Amb tots vosaltres, Joan Pau Chaves! Propers i oberts als suggeriments del públic, Gavaldà i Joan Pau Chaves repassaren en prop d'hora i mitja alguns dels grans èxits dels Pets. Però passaren també per altres peces que, per un motiu o un altre, han marcat la carrera d'ambdós artistes. Viatgen el temps per reinterpretar d'una manera molt personal algunes de les cançons que s'han convertit en icones de la història del pop-rock en català dels darrers 30 anys. Un viatge que tornaran a emprendre demà a partir de les 7 de l'hora baixa al claustre de Sant Vicenç Ferrer, a Manacor. Sense fer absolutament.